En aquest vídeo parlarem sobre el diàleg. Primer de tot, el més important d'un diàleg és que hi hagin dues o més persones. A veure, amb qui parla si no? I ets el meu amic? Sí? No? Bé, seguim. El diàleg és bàsicament una conversació entre persones. Així que primer anem a buscar una persona amb qui parlar. Hola, Uri, què volies? Doncs estic gravant un videotutorial del diàleg. D'altra banda, on ets? Com estàs? Què estàs fent? A l'hora de fer un diàleg, una cosa molt important és mirar els ulls de l'altra persona. A veure, hi ha molts tipus de diàleg. Una assemblea, un debat, una tertúlia, una conversa. I ara parlarem del tipus de diàleg, que inclouen l'opinió de les persones. Doncs no estic en complet desacord amb el que... El que acabes de dir no té lògica perquè és diferent a el que has dit al començament de l'assemblea. No, perquè si te n'adones, el que he dit abans concorda amb el que he dit ara. Què dius? Que si jo dic que acaba, acaba. Bé, en conclusió, que els diàlegs es fan amb altres persones, respectant els torns de paraula, i etcètera, etcètera, etcètera. I deixar parlar les altres persones i respectar la seva opinió, etc.